Vindrà la plaça a baix, esta plaça que avui de nou està il·luminada per el sol, per este sol de primavera, i ahí estan explicant, ahí estan parlant, i ahí de un moment a l'altre ja tots a gaudir de l'espectacle, els que estan dalt del balcó, els que estan en altres balcons, els que estan en el carrer, i la gent que ha vingut de molts llocs així a esta plaça de l'Ajuntament, a esta gran festa que congrega dia a dia milers i milers de persones, com també són milers i milers d'espectadors que per Canal 9 de qualsevol racó de la Comunitat Valenciana en uns moments, en uns instants, en uns minuts estan així gaudint de la plaça de l'Ajuntament d'este programa especial que comença tots els dies a la 1:30 en punt. Com a les 2 en punt dona la senyal l'ordre de començar la mascleta les Falleres Majors de València. D'un moment a l'altre i el Samir de Rafael Cofer a seguir el que farà el seu pirotècnic. Ahí estan donant fent la ola les juntes locals que estan baix de l'Ajuntament, és que sí, no cal ni una ulla. Y Chus lo está pasando de maravilla, también así Chus se lo está pasando de maravilla con la gent que ha portat incluso una pancarta de una chiquita de la cort que estaven ahí donant-le el seu carinyo. Senyor pirotècnic, pot començar la mascleta.